Tornem a aprovar el pressupost complint amb els terminis i això és imprescindible per a que l'Ajuntament continuï funcionant en hora, demostrant que este govern treballa amb serietat i amb rigor. Els pressupostos de 2026 són els més ambiciosos de la història de la ciutat i decisius per a accelerar la tercera transformació de Gandia. S'ascendixen a 108 milions d'euros, amb un increment de 4 milions d'euros més que l'any passat. La partida d'inversions és històrica, 20 milions d'euros. Això és un 18,4% del total del pressupost. S'incrementa un 121% respecte a l'any passat. Cal destacar que anem a mobilitzar 130 milions d'euros en projectes estratègics amb col·laboració público-privada. Els punts claus dels pressupostos són la convivència i el respecte, l'atenció a les persones, l'impuls al comerç i turisme, la defensa de la cultura i el patrimoni i adaptar la ciutat a l'emergència climàtica. Incrementem totes les partides rellevants per a millorar la vida dels ciutadans, com són els serveis bàsics, la seguretat, l'esport, la salut, la sanitat i l'educació. A més, consolidem les partides de benestar social, vivenda, comerç i turisme. I no ens oblidem de la cultura, que incrementem en més d'un 18%, i tampoc dels col·lectius de les Falles i la Setmana Santa, el patrimoni o les festes de la nostra ciutat. Estos comptes no són només números, són l'expressió de valors compartits amb les persones, amb els ciutadans i ciutadanes, que tornen a ser protagonistes de l'acció de govern, a més en un any de veure materialitzats molts dels projectes que han començat els primers anys de legislatura.